Bueno, nines, ja hi som. On som avui? A la platita. La platita. Jo la veritat és que no... Així a menjar, el primer d'agost sí que he vingut. Però a sopar, no he vingut mai. Jo he vingut coltivellada i era bo, però... Ara almenys que m'ordonaran. Tenia de tastar amb què m'ordonaran. Buenas noches, familia. Buenas, ¿cómo andan? Muy bien. Venía a cenar un poquito. A cenar, vean que nos puede ser. Perfecto, ¿para beber, familia? Yo una caña. ¿Una cañita? Y un agua. ¿Una agüita sin gas? Sí. Perfecto. Yo también, agua sin gas. Perfecto. Os marcho la bebida y ya os tengo la caña. Perfecto. ¿Familia, una agüita? Sí. Por aquí, dos aguas. Gracias. Dos. Tengo set o voy. Tens però set d'aigua, no mos passa de vegades. Sí, sí. Ara m'he dit, jo trago la cantina. Gràcies. Gràcies. Bueno, familia, os comento, ¿vale? Sí. Nosotros, por la parte de cartas, siempre cada semana tenemos una sugerencia, vamos cambiando la sugerencia. Para picar esta semanita tenemos unas croquetas mixtas que vienen de chivirones en su tinta, viene espinaca y jamón ibérico. Mmm, buena pinta. Después tenemos unas gambitas al ajillo que vienen con gulas y huevos fritos. Mm. Y tenemos la estrella de la casa, que es la ensaladilla con gamba al ajillo. Venga. ¿Vale? Después, para como plato principal, tenemos una friturita de pescado, que viene choco, chipirones, cazón y... choco, chipirones, cazón y boquerones. Perfecto. Vale. Pues le damos una vuelta i ara quedem. Gràcies. A veure, vos primer t'estàs suggerint si és de la casa. Què fem? Quan partim així... Sí, perquè també per demanar quatre coses per picar, que tindrem... volien demanar cazón, que també havien sentit dir que era, que era bo. Molt bo. És que jo tot el que m'ha dit me fa això. Ganes. Hi ha pa amb olis, hi ha... La veritat hi ha moltes coses. Però bé, jo m'agrada la idea. Vos va bé així, sí, compartir. Jo compartir. Més, sí. Aquesta en Celevilla, que ha dit que eres estrella de la casa, la vuita. És que un gambeta. Mm, ja em va la quilla, això que és bo. Venga. El cridam i ho posem en marxa. Sí. Cuando quieras, Joaquín. Esto lo tenemos ya listísimo. Permiso, independientemente de si cenáis o no, nosotros con cada consumición siempre ponemos una tapita de la casa. Molt bé. En este caso, dicho que ibérico. Molt bé. Pues mira, lo tenemos clarísimo. Sí. Creo que todo lo que has dicho... Nos ha gustado. Nos ha gustado, pero queremos probar la tabla de ibérico. O sea, croquetas. Croquetas, una de ensaladilla esta especial de la casa. Perfecto. Gambas al ajillo era, con gulas y huevos. Y una tabla mixta, sí, para compartir. La fritura, el pescado. Después la fritura. Ah, ¿qué fue? Pues pases. Sí, digamos, vale. Un instante, si no hay mucho. Ah, una claro. Una picadita y después vale. La fritura. Y después sí, vamos con la fritura. Muy bien. Perfecto. Me gusta. La tablita de ibérico viene acompañadita con dos rebanaditas de pan mallorquín, por ello, ¿vale? Con una pequeña para ella. No, si hay dos, para tres nos va bien. Sí, por ella. Vale, vale. So, arranca la siembra, ¿qué tal? Gracias. Gracias. Necesita 10 piquitos, meam. Si con puyas un salchichón. Mira. Mmm. Pica. No. Ve, te coge. Mira, te. Pimienta. Pimienta, yo digo. A ver, llevarás el grado de prueba. Sí. Quería un poquito de pan con alioli. No sé, no va. No va. Aquests ibéricos són molt bons. Jo que aquestes coses, com que no em menys mai, el dia que em menjo estan molt bones. Sí. I els pillets de covent, si el que mengen amb un taquito, amb un crostet, no te'l va. No te molesta el pillet de covent. No vaig de covent. No. No sé si ja ho havia dit o no. Aquest, ben un trudet. Perinceta. Oh, la punteta, que és la que més m'agrada. L'altra punteta per no amargar. A mi igual, si no és punteta. Tot i la meva crosta grossa. El tant que pico un poc, eh? En sèrio? Pues càmera, que també és. Adéu. Salut. Que te rebin amb un plat de paella i oli, és un 10. Jo ja estic salpada. Ja, i això? Bueno, familia, empezamos la picadita por aquí. Ara, què nos traes? Un jamón ibérico con quesito suave. Molt bé. Dos yesquitas de pan mallorquí. Super bo. Bien tostadito. Que aprovecho. Muy bien. Gracias. Pintaza, eh? Claro. Seguimos, pues mira, para bingo. Le seguimos con las croquetitas caseras. Mm.
chipirones en su tinta, jamón ibérico y espinaca. Chipirones en su tinta, estas tres, ¿no? Son las más doraditas, el jamón ibérico y las de aquí al ladito son las... espinacas. Molt bona pinta, gràcies. Pintassa també, eh? Bé, crec que te fan molt bona l'oreta. Croqueta és igual, crema en sí que va bé esperar un poquet. Però a més aguanten molt, la beixamel aquí sí. No ha de comptar molt. Qui no s'ha cremat amb una bona croqueta? Sí, i així se feia repascolar, si són calentes. Allà es queda ferrada. Tan bàfica. El jamón no mos cremarà. És perillós, és un toc. No, i què forma ja tenen ses nous, té una pintassa, eh? Què mos ha dit, que era manxego? Ai, no l'he escoltat. Ara ho tastarem. Molt bo, molt bo. El greixet li ha de llevar. Per què? Hombre, perquè el greixet... Però si això és super saludable, són greixos... No. El lo bo, de Serrano. No, el lo que vos agrada, però no el lo bo. Una cosa que m'agrada és que el pan vol i jo fixau, no té, o no té sal o no està passat de sal. I si en vols, tampoc. Això crec que és un detall, perquè hi ha gent que, com jo, que no està basat a menjar salat o menjar sal, i troba el menjar de viatge fort. I aquest pambal està en el punt, per jo, per meu gust. I és que la sal, quan s'obre, no té remei. No de pa llevar. Bon formatge, eh? La guindilla és venenosa, anava d'arca, eh? La guindillota, si t'agrada, esperança, potenta. Si trobes aquest pa amargó? La morena, ben d'aliat... Està bé, torre. Sense estar cremat. Bueno, familia, seguimos con las carnitas con gulita y huevo frito. Mmm. Perfecto. Sí, ya. ¿Qué tal todo? ¿Bien? Muy bueno. Perfecto. Muy bueno. Gracias. Pues me vamos al gol de esa. Quina pintaza, tía. Quina pintaza. Mira, ser gules es un espunato de aliment que no menys mai, però m'agrada. T'agrada? Sí. No, m'agrada molt. Que no estic menys ni a per Nadal. És bona. Sí. Però si ara n'hi ha tot l'any. Bé, però només em fan per Nadal. Gules a la quilla. Pues prestes com els huevos rotos, s'ha de... Claro, no t'ho anava a dir. Jo me llevaré dues gambes antes de que rompas el huevo. Ah, vale, però toma. Claro. Venja, Fanoi, venja... Això és... Julia Verne. Em traig els plats. I ara disfrutar. T'agrada? Traig els filars. Que és tou, com vessa. Així s'han de fer, jo. Apunto. Molt bona combinació, això. La veritat és que no se m'hagués ocorregut en sa vida fer això. Gules amb bous, això. Però, No li picarà. Això fa fumat, eh? Sí, jo... Te'n cremarà la boca. Jo vaig a provar la croqueta, vinga. Mm. És ara. Molt bo. Vinga. He de dir que m'agrada molt bé, Esperança. Una gasta millor no t'agradi els sous. Perquè en marida és molt bo. Està la croqueta de xipirona en suquita i suposo que d'un poc d'aioli. Si me l'haguessin donat en sos i club, hagués pogut saber perfectament que era de xipirona. Molt bona. Molt bona, eh? Molt bona. Una textura molt bona. Suau. Però jo sé veritat que el jamón cuinat no fa passar pena. Molt suau i se deixa menjar molt bé. I la beixamel és molt bona. Bona croqueta. Jo ara provaré els d'espinacs. Molt bé, no són espesses. Se nota que són casolanes. Molt suau. Molt bona. Mem, que verduen. Bona família. Aquí terminamos mare la friturita de pescado. Ole, pintassa, Que eren rabes, cazón, chipirones, calamars i boquerón. Això és melota. Per on sucar? Vos agrada tot, si llimona? Sí. Jo la millor en el boquerón no em posaria, però... Les intentaré esquivar. Però qualsevol altre vos agradi molta llimona per boquerón? No, ja també...
No trobes que li pega més? Igual li pega més a l'altre. Crec que això és el que menys cremarà. Que són raves. No. Ja t'estirem aquí la maratilla, la major. No cremen. I són cervellets, mel. I què avui que petita? Super fluixet, eh? Molt ben frit. Cazón, de versió. Cazón, com a mussola, per qui no sap el que és cazón. Si és que la massa de fa, això m'ho plat dins la boca i s'ha de ser... Jo així menjaria peix 4 dies a la setmana. Espectacular. I els bollerons, com no? Tu no lleves la raspa? No, si són petits no em porta. La va del boquerón diu, les espinetes i tots els que mos hem de menjar l'espineta. Perquè té molt d'omega 3. No, bueno, vitamines, calci, vitamines. T'estaves cazón? Crema, es cazón. Un poquet, però s'ha de menjar aquí l'entrada. Ja m'he cremat un poquet, però val la pena la cremadeta. Aquí va. Té aquí el gustet d'espicet. Això és l'adobo. Deli. És molt bo, la crema. Ai. I ara t'estarem sol aquí de sac i no ens ho vull fer. Xoco. Ah, això és xoco. Que m'ha quedat amb ganes de tastar moltes altres coses. És a dir, m'agrada anar a un joc i dir, ai, vull tornar perquè vull tastar això. I que dins el nostre poble tenen ganes de venir, vull dir... De repetir. Sí, ho valoro molt, m'agrada. ¿Cómo ha ido? Joder, tú mismo. Todo bien. Muy bueno. Ya tenemos casi hambre, mira el plato. No queda nada. Muy bien. Es que el pescadito es como que te va entrando, te va entrando. El pescadito te desplaza un poquito al sur y se está muy bien por aquí. Señora, algo de postre, tenemos culán de chocolate, brownie con almendra o una tartaleta de manzana. Muy buena. Yo creo que la tartaleta... Sí, yo también, pero por favor, para compartir. Una para compartir. Sí, porque sí, yo no puedo más. Sí, yo tampoco. Perfecto, pues así lo hacemos. Bueno, familia, terminamos una tartaleta de manzana, un poquito de canela y nata. Buena pinta tiene. Que aproveche. Gracias. Gracias. Esperanza, sí. Rup y no me arreglido. És espectacular, crec, eh? He dit coses molt heavy. És molt bona. Hojaldrito, calenteta... Hojal de cruixent? Molt bo. Un sopa de fea. Ui, un pequeñita. Gràcies. Gràcies. Això sí que fa mil anys que no em menjo. Vos dones la meva perquè jo estic rebentat. No, no, no em menjaré d'això. Vinga, anem a veure. Quan puig això? 80, 78, 78 euros, eh? 90, 80, que és 80, sí, està bé. El preu, jo trec que el faci equilibrar, i aquí hi havia equilibrat. Realment, quan passa el gust i quan les coses són bones, no te sap greu pagar un poc més o el que sigui. És molt bo de fer anar a puestos que la croqueta casolana no la veus. No. Exacte, i aquí hi havia croqueta. Bueno, aprovat. Aprovat. És un postre que fora amb menjar. Molt aprovat, amb molt bona nota. I la piruleta, què? Ja... Que talla de corazón. I vos recordem que si voleu participar en el nostre sorteig d'una tassa i tres vals per anar a sopar a un d'aquests restaurants, heu de penjar una fotografia d'allò que hagueu menjat i ens heu d'etiquetar en el nostre Instagram tasta.fontcervera. Què esteu? Ai, meu. M'he tocat. Ai... Estàs vermellet. Un xipiron i de veres crec que m'he plantat. Sí, però jo tinc tard de menjar. No puc. No podria anar a la Índia. No, tampoc estava dins el meu pla. Jo... Sense solitària. No t'has de tomar. No la vols? No. Bon dia. Res d'anar al dentista. Tampoc quedar. Va, que fiquem dos barats.